Bastant clar. A veure, el tema de la democràcia. Algunes idees que jo crec que són fonamentals que oblidem quan parlem de democràcia avui en dia, perquè entenem per democràcia exclusivament sembla lo que quiera la majoria. I no és així. No és així, exacte. Primer... I es veu a Catalunya. La democràcia vol dir també que hi ha un estat de dret que té unes lleis. Aquestes lleis, quan es van fer, ja es va preveure quina era la manera en la qual aquestes lleis s'haurien de reformar i de retocar. I, per tant, aquesta manera de reforma de les lleis s'ha de respectar. Per què? Perquè si la majoria, que pot ser una majoria circumstancial, temporal, decideix fer determinada cosa que canvia radicalment el marc polític, per exemple, podria decidir una majoria suprimir la minoria o fer coses que impedissin aquesta minoria mai més tornar a governar. És a dir, que reprimissin aquesta minoria o que la perjudiquessin de tal manera que impedís de manera definitiva l'alternança política. Tots estem d'acord que això no pot passar. Per tant, aquesta majoria té límits molt importants. I quan es volen canviar quan es vol canviar el marc de joc en les seves regles bàsiques, no es necessita només una majoria del 50, del 51, del 52, ni del 56, ni del 60%. Es necessita una majoria molt reforçada. Perquè si no, cada cop que canviés la majoria, cada cop que canviés la majoria, voldria aquesta nova majoria canviar el marc polític i fer-ho en contra de la minoria del moment. I fer-ho a ser possible perquè aquesta minoria no tornés a l'alternança o no pogués gestionar l'alternança mai més. Per tant, això també és democràcia. Aquest joc de respecte a la minoria i de respecte a la llei és extremadament important. Segon,